Cross comarcal escolar ha arrencat la temporada i Calafell ha estat un cop més l'escenari de la prova inaugural. El clàssic de l'esport del Baix Penedès va tornar a reunir diumenge passat prop de 500 nens i nenes de 3 a 18 anys, en una prova que enguany presentava novetats importants pel que fa a l'organització de les categories. Els participants corren per curs escolar, P3, P4, P5, primer, segon, tercer, quart. És la principal diferència que hi ha respecte als altres anys i ho hem fet per intentar i per trencar una mica la diferència que es fa moltes vegades de masculí i femení, i sobretot amb les curses més petits. A les 11 del matí arrencava la primera de les 14 curses que van tenir lloc en una matinal on el temps, a diferència de l'any passat, va fer que la prova lluís molt més. Com és habitual, molts dels participants ja havien fet la inscripció prèvia i d'altres ho feien in situ el mateix dia amb les places disponibles el dia de la cursa. L'ambient atlètic es va respirar durant tot el matí i la prova va comptar amb participants d'entitats esportives del municipi. Per exemple, el Club Atletisme Calafell, que tornava a repetir cita. Nos sirve también de entreno, de preparación y bueno, más que nada porque es en Calafell y para participar en el pueblo. Que tenemos que, igual que vamos a las otras cursas, pues tenemos que venir a esta. La presència de cada cop més clubs és un aspecte que es va accentuant en les darreres edicions del cross. En aquest sentit, la temporada que ara arrenca seguirà comptant amb 10 circuits, repartits per diverses poblacions del Baix Penedès. El Consell Esportiu és una de les entitats organitzadores de la prova, conjuntament amb l'Escola Santa Creu, les AMPAs dels centres escolars i l'Ajuntament de Calafell. Aquesta ha estat la 40a edició d'una prova més que consolidada i que va més enllà dels resultats. Molta organització i la col·laboració, per sort, dels mestres amb tot, amb l'organització i sobretot també la preparació de les bosses, de tot l'avituallament, perquè els atletes quan arribin doncs, tinguin les coses que necessiten, com l'aigua, la fruita, una cosa sòlida i alguna coseta més. Més que la competició és en si el fet de que participin, perquè tant pot participar algú de mobilitat reduïda qui vulgui, per això, sempre que vinguin i que disfrutin, que es comparteixin la jornada.